I aquest jo crec que ha de ser l'esforç col·lectiu que hem de fer. Sortir bé d'aquest congrés i a partir de dilluns un partit que se posa a disposició dels candidats i un partit que se posa a disposició de les agrupacions. I la campanya comença dilluns i l'objectiu ha de ser treure millors resultats electorals que el 2019. I entre totes i tots ho aconseguirem. Jo crec que en Toni ha fet una molt bona feina, s'havia preparat uns objectius com a coordinador que ha assolit a més satisfactòriament i per tant a mi a nivell personal només me queda agrair-li la feina que ha fet i evidentment comptar en la seva persona amb tot allò que sigui necessària pel partit. Amb el poder de somatre amb la passió del secundari.